del Congrés dels Diputats de 1916 sobre el conflicte Catalunya-Espanya i un del 2023, haureu de preguntar quin és del 1916 i quin és del 2023. Perquè sempre està la lluita permanent d'aquest poble per ser reconegut nacionalment i exercir tots els drets de tota nació. I aquí s'ha passat que a vegades s'ha intentat trobar una solució, posàvem aquell exemple dels partits de futbol, sembla que la primera part va bé, però el que es donen compte que la primera part sembla que podem guanyar, la segona part ens esclafen. Això va passar amb la Mancomunitat de Catalunya, va passar amb el govern de la Generalitat Republicana, ha passat després, etc. És a dir, l'Estat hi ha un punt que diu fins aquí heu arribat i a partir d'aquí us anem a esclafar. I aquest relat no l'havia assumit mai l'estat espanyol ni cap partit de l'estat espanyol. I a partir de si en el moment en què el relat, a l'acord, els antecedents diuen que Catalunya des de sempre està lluitant pel seu reconeixement nacional des que se li van abolir les constitucions i les institucions seculars, doncs això ja et situa en un altre nivell de debat. I això està assumit pel PSOE. Li pregunto pel mecanisme de verificació internacional. Són persones d'algun país europeu? Miri, una de les condicions que et posen és que això no és que sigui discret, sinó que sigui secret. I nosaltres ho hem assumit, i el seu ho ha assumit. I, per tant, són persones internacionals, institucions... Europees? Sí. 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 Però no diré més perquè justament com que nosaltres volem que això funcioni i és una cosa molt seriosa, no és que et demanin discreció, et demanen secret, i que qualsevol cosa que es faci pública és que s'acorda entre el mecanisme aquest i les dues parts. I, per tant, jo vull ser escrupolosament respectuós amb això, perquè si això, per un titular, ho posem en risc, tot el que haurem fet no val la pena. I confia vostè en aquest mecanisme? Molt. Molt, perquè d'entrada, no tot ell sencer, però una part hi ha ajudat que ens poséssim a aquest acord. Per acabar, em permet una pregunta personal, Jordi Turull? Bueno, personal. No, entendrà. Home, en relació a la que estem parlant, evidentment. Perquè, a més a més, fa molts anys que ens coneixem. També li permetré per això,